Després de la resolució del sorteig de l'Associació de Comerciants d'Olot, el guanyador dels 2.000 euros, Amat Les Eres, va dur a terme el passat divendres el recorregut per les botigues per tal de gastar els 16 vals que li van ser lliurats. Acompanyat d'alguns dels seus fills i nets, el guanyador va tenir dues hores per gastar tots els vals als comerços adherits a la iniciativa. Sí, mira, vinc a recollir una mica uns quants obsequis, uns quants regals, gràcies a la campanya aquesta que organitza l'Associació de Comerciants d'Olot, l'ACO, i que mira, el fet de posar una sola papereta vol dir que vaig tenir molta sort. Aquest any, els Reis es van avançar per l'Amat i tota la seva família, ja que va compartir el premi amb tots ells. El matí de divendres, el guanyador ja va començar a preparar el recorregut per tal de tenir temps suficient d'arribar a totes les botigues i a la tarda, entre les 6 i les 8, va poder gastar tots els vals. La feina que fa l'Associació de Comerciants d'Olot és molt important i jo penso que, bueno, em van dir que hi havia 27.000 paperetes. I està clar, dius, home, per una vegada et toca. Els clients van poder participar en el sorteig mitjançant les seves compres a les botigues associades entre l'1 i el 31 de desembre. Hi han estat un total de 27.000 les paperetes lliurades i 112 els comerços que hi han participat. En aquesta ocasió, Amat Les Eres ha estat l'afortunat que aquest Nadal ha rebut un bon regal per part de l'ACO i que gaudirà acompanyat de tota la seva família.